Benvinguts i benvingudes, soc la Sara Parra, orientadora de l'associació Fem Pedagogia, i presentaré un vídeo per a aquelles persones que esteu a punt de finalitzar l'ESO i heu de començar a prendre decisions sobre què fareu després. Així que sense més, començaré, us compartiré la meva pantalla i iniciarem la xerrada. Doncs bé, aquest taller es diu "I després de l'ESO què?". Aquí us presento els continguts que tractarem durant aquesta sessió. En primer lloc ens situarem, saber on volem anar després de l'ESO i després quines són les passes que us aconsellem per poder prendre aquesta decisió. Saps què faràs després de l'ESO? Saps on vols anar? Per a aquelles persones que no us ho heu plantejat, que teniu molts dubtes, que teniu algunes idees però esteu molt confoses i confosos. Sabem que esteu en un moment complicat. Ens trobem amb molts reptes, molts dubtes i molts neguits. És normal tenir por davant la incertitud. Aquest taller us pot ajudar a començar a prendre algunes decisions sobre què fareu i començar a plantejar-nos quines opcions tenim. Per a aquelles persones que tenen algunes idees, tot i que tingueu molts dubtes, aquest taller ens pot servir per acabar de definir allò que volem fer i crear els nostres plans d'acció per començar a treballar en ells. Com podem prendre una bona decisió? A vegades ho podem fer descartant. Tinc A i tinc B, A m'agrada menys, així que escolleixo la B. És una opció. Altres vegades ho fem una miqueta a l'atzar, com en un joc de cartes. Però d'aquestes maneres estem escollint, simplement. Prendre una decisió segura ens requerirà temps i requereix un procés. Nosaltres us proposem 3 passes per aconseguir-ho. En la primera passa, mira endins. Quins són els teus somnis, els teus pensaments, les teves motivacions? Què desitges del futur? Què li demanes a la vida? En el pas 2, diem, mira enfora. Quins són els reptes i les oportunitats del mercat laboral i de la societat? Quines opcions formatives tens després de l'ESO? En què et beneficiarà estudiar? Què és el que et demana a tu la vida i què és el que ens portarà al futur? Una tercera passa, el que ens plantejarem és què puc fer? Com actuar per aconseguir això que em proposo? Si us sembla, entrarem en cada una d'aquestes passes i parlarem més detingudament d'elles. Pas 1. Mira endins. M'agradaria començar aquesta diapositiva llegint aquesta petita frase que tenim aquí. Todos somos genios, pero si juzgas a un pez por su habilidad de trepar árboles, vivirá toda su vida pensando que es un inútil. Evidentment, si a un peix el treus de l'aigua, mor. Un peix no sap trepar un arbre. Per tant, si el jutgem des d'aquesta perspectiva, pensarem que no serveix per a res i el que és pitjor, ell s'ho acabarà creient. En canvi, el que sap fer millor que ningú un peix és nedar. Aquesta és la seva gran habilitat. Apliquem-ho això a les persones i apliquem-ho a nosaltres mateixes. Si nosaltres jutgem algú o ens jutgem a nosaltres per unes determinades habilitats, estem descartant altres i no les estem tenint en compte. Coneixem les nostres habilitats? Les persones tenim entre 15 o 20 habilitats, és a dir, entre 15 o 20 coses que se'ns donen especialment bé. Sabries fer una llista ara mateix de 10 habilitats teves? De 10 o de 7? Normalment és una cosa que ens costa, bé sigui per vergonya o bé sigui perquè no les coneixem, però no solem parlar de les nostres habilitats, d'allò que se'ns dona bé. I és essencial conèixer totes les nostres habilitats per poder potenciar-les. També és important per poder delimitar els nostres somnis. Què és el que vols fer? Tot el que tu penses de tu mateix i de tu mateixa et pot ajudar a avançar, així com la teva motivació. Per tant, una passa indispensable és
plantejar-nos quines són les nostres habilitats per poder potenciar-les. I és que totes les habilitats són igual de vàlides i igual de potents. Com puc descobrir les meves habilitats? Doncs donem algunes pistes. Amb els hobbies que fas, pots fer algun tipus de voluntariat, els teus interessos, quines activitats d'oci t'agrada realitzar, com ets amb les persones que t'envolten, quines assignatures t'agraden més. Cada persona és única i en té les seves pròpies i les diferents. Passa igual amb les intel·ligències múltiples. Tots tenim unes intel·ligències més desenvolupades que altres i encara podem arribar a desenvolupar-les més. Així, potser una persona té molta facilitat per resoldre problemes a partir de la lògica, problemes de la vida diària, problemes pràctics, i una altra persona té una sensibilitat especial amb la música i amb les arts. Tots els tipus d'intel·ligència, igual que amb les habilitats, són igual de vàlides i són igual de potents. A més, et recordem que tot és de tot i de totes. Tot allò que et proposis ho pots aconseguir. Les professions no estan marcades pel nostre gènere. A la nostra sang no hi ha estipulat que podem accedir a unes professions o unes altres. Podem arribar a aconseguir allò que ens proposem. I això és superimportant a l'hora de plantejar-nos els objectius. Un cop has mirat endins teu, la segona passa és que miris enfora. Quins són els reptes i les oportunitats de la societat i el mercat laboral? Quines opcions formatives tens? Si mirem el context econòmic i social, farem una petita pinzellada. Aquestes són paraules que tots i totes coneixem. Nivells d'atur molt elevats, sous baixos, hi ha una precarització laboral continuada, existeix molta competència pels llocs de treball, hi ha molta incertesa, molta inestabilitat. A més, actualment s'hi afegeix un nou repte que estem superant entre tots i totes, que és el panorama social i econòmic i les conseqüències que està tenint el Covid-19, el coronavirus. L'economia i la societat han quedat radicalment paralitzades. Tot això són reptes que hem d'afrontar. Però la vida al final és com una moneda i sempre hi ha les dues cares. Ens trobarem amb els reptes, però també hem de trobar les oportunitats que ens ofereix la societat i el mercat laboral. I hem de treballar en elles per poder superar els reptes. És important que sàpigues també quines opcions formatives tens. Per a aquelles persones que finalitzen l'ESO i l'aproven. Els dos camins que s'obren són el batxillerat i els cicles formatius. Aquelles persones que finalitzen l'ESO però no aconsegueixen aprovar-la, tranquils i tranquil·les, també existeixen opcions formatives. I ara les explicarem detingudament cada una d'elles. Les persones que aproven l'ESO i volen fer un cicle formatiu. La formació professional capacita per a l'exercici de diverses professions i proporciona la formació necessària per a la competència professional. Aquesta formació professional s'organitza en famílies professionals. Diguem que hi ha 3 tipus de formació professional. La convencional, que és la que us presentem aquí, dividida en les famílies professionals, les de la rama esportiva, ensenyaments esportius, i les de la rama artística, de la qual parlarem una miqueta més endavant perquè funcionen una miqueta diferent. En la formació professional genèrica, la que és més coneguda, com hem comentat, es divideix en diferents famílies professionals. Aquí us presentem les diverses famílies, cada una d'elles s'organitza en graus mitjans i graus superiors. Amb la superació dels primers, dels graus mitjans, s'obté el títol de tècnic i amb la superació del grau superior s'obté el títol de tècnic superior. Si fem una repassada per les diverses famílies, trobarem
activitats físiques i esportives, que es refereix més bé a un perfil professional dedicat al monitoratge i a la conducció d'activitats físico-esportives. En el medi natural i en administració i gestió trobem a la gestió administrativa, l'agrària, on trobem els temes de jardineria, floristeria, producció agrícola, agropecuària, les arts gràfiques, tots els temes d'impressió i postimpressió, tant en arts gràfiques com digitals, el comerç i màrqueting, on trobem el grau mitjà d'activitats comercials, edificació i obra civil, temes de construcció, obres d'interior i els projectes d'edificació, electricitat i electrònica, a les instal·lacions de telecomunicacions, els equips electrònics, energia i aigua, tema de xarxes, instal·lacions i estacions de tractament d'aigua, la fabricació mecànica, la mecanització, soldadura, etc. Fusta, moble i suro, fusteria i moble, instal·lació i moblament, hoteleria i turisme, que existeixen 2 graus mitjans, més enfocats a l'hoteleria, de cuina i gastronomia i serveis en restauració, i els graus superiors són els que més s'especialitzen també en turisme, agències de viatge, gestió d'esdeveniments, gestió d'allotjaments turístics, etc. Imatge i so, que han fet el grau mitjà de vídeo discjòquei i so, imatge personal, temes d'estètica personal, perruqueria, indústries alimentàries per a l'elaboració de productes alimentaris, forneria, pastisseria, olis i vins, indústries extractives, excavacions i sondatges, informàtica i comunicació, un grau mitjà de sistemes microinformàtics i xarxes, instal·lació i manteniment, instal·lacions de producció de calor, instal·lacions frigorífiques, trobarem, marítimo-pesquera, manteniment i control de maquinària de vaixells, química, operacions bàsiques de laboratori, en sanitat trobem les cures d'auxiliar d'infermeria, emergències sanitàries, els temes de farmàcia i parafarmàcia, serveis socioculturals i a la comunitat, hi ha un grau mitjà que és el d'atenció a persones en situació de dependència, tèxtil, confecció i pell, entraríem en temes de confecció i moda i de fabricació de productes tèxtils, i per últim, transport i manteniment de vehicles, tema de carrosseria, d'electromecànica i manteniment de material rodant ferroviari. El que us recomanem nosaltres és que entreu en aquest link que us proporcionem aquí i mireu detingudament les famílies professionals i tots els graus mitjans i graus superiors que hi ha dins d'elles. Podreu veure el contingut de les assignatures que faríeu, els perfils professionals als que podríeu accedir un cop tinguéssiu aquesta formació i us ajudarà molt a començar a delimitar quins són els àmbits professionals que més us criden l'atenció. Existeix una modalitat d'FP que es diu dual, és en alternança i dual, la qual combina l'aprenentatge en una empresa amb la formació acadèmica, augmentant així la col·laboració entre els centres de formació professional i les empreses. En aquest tipus d'FP hi ha un contracte de treball. No tots els centres realitzen aquest tipus de modalitat, llavors el que us recomanem és que entreu aquí en aquestes pàgines webs i cerqueu els centres que ho proporcionen, sobretot aquesta d'aquí, unportal.net. Bé, com hem dit a l'inici de la formació professional, es divideix en 3 grans blocs. Una és la més convencional, que hem explicat, amb les famílies professionals, i després tindríem els ensenyaments d'arts plàstiques i disseny i els ensenyaments esportius. En aquests 2 últims hem de superar una prova específica per poder accedir-hi. Hauríem de tenir el nostre títol de batxillerat i després fer una prova específica a les diferents escoles d'arts.
En el cas dels ensenyaments artístics superiors, dir que són equivalents a un grau universitari, d'acord? Són estudis de 4 anys que s'estudien en escoles d'arts. Els ensenyaments esportius capaciten per exercir professionalment la matèria esportiva que tenim aquí. Tenim modalitats d'atletisme, busseig, handbol, piragüisme, hípica. Per accedir a ensenyaments esportius hem de tenir el títol de tècnic esportiu de grau mitjà i hem de tenir el títol de batxillerat o títol equivalent. I a més haurem de fer una prova específica per poder accedir-hi. Quines són les dades sobre la formació professional en relació amb l'atur? La veritat és que són molt bones. L'atur de les persones que tenen una formació professional és d'un 9%, molt inferior a la taxa d'atur juvenil general, que és d'un 28,82%. Els sous també tenen molt bones xifres, ja que la majoria supera els 1.000 euros. El que ens indiquen aquí és que actualment la formació professional cada cop està rebent més i més valor en el mercat laboral. En el 2019, per exemple, les ofertes de treball que requerien un grau de formació professional van superar les que requerien un títol universitari. Per tant, observem com la formació professional cada cop està guanyant més protagonisme en el nostre mercat laboral i en la nostra societat. L'altra opció formativa que se'ns obre al finalitzar l'ESO és el batxillerat. El batxillerat forma part de l'educació secundària postobligatòria i es distribueix en 2 cursos acadèmics. Hi ha diverses modalitats que s'organitzen de manera flexible. La seva continuïtat ens portarien al grau superior, a la universitat, a ensenyaments artístics, com hem comentat abans, fent una prova d'accés, o directament al món laboral. I les diverses modalitats que hi ha són d'art, d'humanitats i ciències socials, o ciències naturals i tecnologia. Què passa si finalitzem l'ESO però no l'hem aprovada? Podem realitzar un programa de formació i inserció. Els PFIs són voluntaris i duren un curs acadèmic i estan pensats per a joves entre 16 i 21 anys que han deixat l'educació secundària obligatòria i no seguiran els seus estudis dins del sistema educatiu i no participen en cap altre tipus d'acció formativa. Els PFIs ens ajuden a tornar posteriorment al sistema educatiu, a la formació professional. I ens donen aprenentatges per accedir al mercat de treball, perquè es fan pràctiques en empreses. Aquí trobeu les famílies professionals que es poden escollir. Són les mateixes que els cicles formatius, però amb una miqueta menys d'oferta. L'aspecte positiu de fer un programa de formació i inserció és que si al curs treus un 8, pots accedir directament a un grau mitjà. No cal que es faci la prova d'accés a grau mitjà. A més, amb el fet d'haver estat ja inscrit al programa de formació i inserció, tens la possibilitat de poder treure't el graduat escolar en una escola d'adults, com veurem posteriorment. Una altra opció que se'ns obre, si no podem aprovar l'ESO, és el programa de garantia juvenil. Aquest és un tipus de formació en alternança. Hem d'estar inscrits al SOC, al Departament de Treball, i està pensat per a joves entre 16 i 30 anys que no tinguin l'ESO, que no estiguin treballant i que no tinguin un altre tipus de formació. I és un total de 12 mesos en el qual et donen un certificat. Una altra opció que se'ns obre és el GES, el Graduat en Educació Secundària Obligatòria. Aquests estudis permeten completar els ensenyaments bàsics i obtenir el títol graduat, és a dir, obtenir un equivalent a l'ESO. Per accedir
el graduat en educació secundària obligatòria hem de tenir o bé 18 anys, les persones que tenen 18 anys poden accedir directament a l'escola d'adults, o tenir 16 anys, a partir de 16 anys, com he dit abans, si hem cursat o si hem estat inscrits a un PFI. Bé, ara que coneixem quines opcions formatives se'ns obren després de l'ESO, anem a veure quines oportunitats ens dona la formació. Aquí tenim una estadística, un gràfic, en el que se'ns indica el nivell educatiu i la relació que té amb l'atur, que podem observar com amb més nivell educatiu, menys atur. Si us fixeu, en aquestes primeres, on trobem ESO sense títol o ESO amb títol, els nivells d'atur són molt elevats, un 37%, un 29%. A mesura que anem augmentant el nivell educatiu, batxillerat, formació professional de grau mitjà o de grau superior, universitaris, cada cop més aquestes dades van baixant. És a dir, a mesura que augmenta el nostre nivell educatiu, hi ha menys atur, el que vol dir que tinc més possibilitats de trobar feina. És cert que tots coneixem casos específics, una persona que té un graduat universitari, però no està treballant en un lloc que correspon al seu nivell educatiu. Les estadístiques no deixen de ser tendències generals de la societat. Sí que és veritat que aquesta persona sempre tindrà possibilitat de cercar treballs acords al seu nivell educatiu i els podrà trobar. En canvi, una persona que no tingui un més nivell educatiu no podrà trobar els tipus de feines corresponents amb uns nivells educatius més elevats. Aquesta gràfica també ens està relacionant el nivell educatiu, la formació, amb el sou. Tornem a dir que les gràfiques són tendències generals. Sempre coneixerem alguna persona que no té estudis però que està cobrant molt bé. Hem dit, són tendències generals. El que ens indiquen aquí, en blau trobem les persones amb mòduls superiors de formació professional o universitat. A sota trobem les persones que tenen el graduat escolar o menys. Veiem la diferència entre els sous d'aquestes persones que ens trobem a Espanya. Per tant, això ens està indicant que a més nivell educatiu, els llocs de treball adquireixen més responsabilitats, més tasques i funcions especialitzades i, en relació, el sou també augmenta. Aquesta mirada enfora també requereix conèixer noves oportunitats que ens està portant al futur, que són les professions del futur. Les professions estan evolucionant molt ràpidament, molt ràpidament. La introducció de les noves tecnologies a la societat, a l'economia i al món laboral són ja una realitat. Es crearan noves funcions que requeriran un grau més alt d'especialització. Aquelles tasques més mecàniques, més manuals, seran substituïdes per les màquines. Trobem alguns exemples en els que ja s'estan introduint les tecnologies. Per exemple, en imatge personal, poder veure com et quedarà un pentinat abans de que te'l facis, en sanitat, operacions a distància. Es calcula que el 54% de tots els treballadors necessitaran formació en noves habilitats durant els pròxims 5 anys. I que les persones haurem d'adquirir més responsabilitats i haurem de desenvolupar noves habilitats i competències. Per tant, en aquest punt, la formació i l'especialització i la qualificació professional és clau. Molt bé. Has mirat endins, has mirat enfora i la pregunta és, què pots fer ara?
Has d'analitzar quina situació actual et trobes, què et facilita i què t'impedeix que continuïs estudiant. Tots tenim diverses situacions, familiars, escolars, econòmiques, laborals, i hem de ser conscients d'elles per poder vehicular el que jo vull, el que jo soc, amb el que la societat em demana i per poder crear plans d'acció i poder començar a treballar en el meu futur. És important que estigueu atents a les preinscripcions. Com ja sabeu, a hores d'ara està tot paralitzat, llavors no sabem les dates de preinscripció. Aquí us hem deixat uns links on sortiran les dates de preinscripció, la documentació necessària, tota la informació sobre la matrícula, de PFI, de grau mitjà, tenim aquest link. La recomanació és que ho aneu mirant contínuament per estar al dia, batxillerat. Molt bé, un cop sabem que hem d'estar alerta a les preinscripcions, anem a veure com podem materialitzar tot el que hem parlat durant aquesta sessió. La pregunta és, què pots fer ara? Has mirat endins, has mirat enfora, has analitzat la teva situació actual. El que has de fer ara és crear-te plans. Crear-te un plan A, un pla B, un pla C, tots els plans que tu vulguis. Tens totes les lletres de l'abecedari per crear els teus propis plans. La idea és que quan creïs els teus plans entris en el que nosaltres anomenem la roda. La roda és una manera d'aconseguir els teus plans que no s'acaba mai. En aquesta roda jo creo els meus plans i expresso les meves metes. És essencial que cregui que les aconseguiré i cregui que arribaré a elles. Planifico com arribaré, treballo constantment en elles i si no funcionen, doncs segueixo. En aquest punt ens agrada posar l'exemple d'una o un futbolista. Imaginem-nos que un jugador o una jugadora està en un partit, en un derbi, i està corrent amb la pilota cap a la porteria contrària. En aquell moment, just en aquell moment, li fan una falta i cau al terra. Què farà aquella persona? Segurament el primer de tot que farà serà queixar-se molt i li cridarà a l'altre jugador i cridarà a l'àrbitre. Però després, un cop se li passi la rabieta, s'aixecarà i demanarà xutar la pilota. Ell expressa que vol xutar la pilota perquè vol ficar un gol. Aquest futbolista o aquesta futbolista creu que podrà ficar la pilota? I tant que sí, perquè si no, no demanaria xutar. Fa plans, s'organitzen, no?, els jugadors i les jugadores, tantes passes cap enrere, obrint les cames, m'inclino cap a l'esquerra, m'inclino cap a la dreta. Sempre tenen una planificació. Treballen pels seus plans, s'entrenen diàriament i de manera molt intensa. Imaginem-nos que aquesta jugadora o aquest jugador xuta la pilota i no la fica. Possiblement tornarà a queixar-se, però quan tornin a fer una falta, tornarà a demanar la pilota? I tant! Funcioni o no, ell o ella seguirà lluitant per aconseguir el seu objectiu, que és marcar gols. Les bones notícies és que no som peces d'un trencaclosques. Som persones úniques que no hem d'encaixar en un únic lloc de treball. No tindrem un treball durant tota la vida. I no només hi ha una cosa que puguem fer. Som persones plurals, amb moltes facetes, amb moltes habilitats, amb molts tipus d'intel·ligències. I ens podem modelar, i anirem evolucionant, i anirem creixent, i anirem fallant, i anirem millorant. Aquesta és la idea. Per tant, és el moment de posar el cap, el cor i les mans en una mateixa direcció. El que vols, el que penses i les teves accions han d'anar encaminades a aconseguir tot allò que et proposis. Per tant, és el moment de començar a construir
és ara. Creieu que la gran muralla xinesa es va convertir en una meravella del món d'un dia per l'altre? Doncs no. Es va construir dia a dia, maó a maó, posant cada peça el millor possible. Bé, comentar-vos que si teniu algun dubte sobre la sessió i voleu contactar amb nosaltres, tenim un servei d'assessorament personal telemàtic. Podeu escriure'ns el 8 o l'11 de maig entre les 11 i les 13 i nosaltres resoldrem els vostres dubtes. Deixem aquí el mail. I bé, esperem que us serveixi aquesta presentació. Esperem que lluiteu i aconseguiu tots els vostres reptes i, sobretot, recordeu, poseu maons des de ja. Comenceu a construir la vostra pròpia gran muralla xinesa. Moltes gràcies.